Molt bé, doncs, tal i com hem dit, a l'hora que toca, a les 11, ho hem fet amb un horari tranquil·let per diumenge, com deia la Cristina, perquè ningú hagi de matinar. Comencem aquesta nova edició del Gastrodolç i gràcies a tots per ser aquí en directe. I ho fem parlant dels postres de restaurant, d'aquests postres que molt sovint són no només al final d'un àpat, sinó que són aquell regust que t'emportes d'una estada o d'una experiència que en diuen ara, que és d'un bon àpat. Els postres són molt importants i molt interessants, a vegades fins i tot, no sé si us ha passat a vosaltres, és una frustració que vas a fer un bon dinar, un bon sopar i mires la carta de postres i no hi ha res que t'engresqui, res que t'animi, res que dius, home, ara, doncs mira, un final feliç, parlem de postres sempre, seria molt interessant, no? Aquesta senyora riu, final feliç de postres, eh? Parlem de restaurants. Aleshores, nosaltres sempre hem mirat de que en cada edició hi hagi algun restaurant del territori o convidat que ens ensenyi què passa a dins de les cuines mentre estem fent l'àpat. I per aquesta edició hem apostat per proximitat, per amistat, per territori i per alguna cosa molt interessant com és un producte que barrejat amb altres veureu que és gairebé infinites les possibilitats que dona. I per això comptem amb la presència per arrencar amb el restaurant amb estrella Michelin que tenim aquí, molt a prop d'aquí, per cert, i que sempre és un plaer convidar, que és el Quatre Molins, amb el Rafael Múria i el David Corchero, que són els que arrenquen aquesta nova edició. Gràcies. I, com us deia, hi ha un producte emblemàtic que és fil conductor de moltes sessions que hem fet amb el Rafael i aquí, a més, és important i ara precisament és un producte que s'ha posat en valor com a producte català emblemàtic amb una pròpia, en aquest cas seria un segell perquè la gent pugui comprar mel catalana i en aquest cas, Rafael, gràcies i benvingut. Has matinat? Bueno, no, estem al costat al final, estem al costat. Parlarem, entre altres productes, de la mel, com a part gairebé del teu ADN, no familiar, sinó també a la cuina. Sí, ja saps que sempre la tenim en compte i encara més a més en cuina dolça. Sí. L'únic que al restaurant intentem evitar-ho, o sigui, anar per la cuina salada amb mel, però, evidentment, la dolça és la base. Sí, sí. Llavors, avui venim amb 4 receptetes, 2 basades en aquest producte i 2, un basat en fruita i un basat en fruits secs. I juntament amb David anem a preparar una mica això i començarem a fer un clàssic de clàssics de casa nostra. Una recepta d'estes ancestrals. Sí? Una d'estes de la iaia que dic jo. Anem a fer un coc amb mel, com s'ha fet tota la vida a casa nostra. Perquè això és com tot, com els pastissets, com tot aquest tipus de postres. Cada a casa seva té una versió i segurament el coc amb mel que està aquí Flix, que segurament també està, no té res a veure amb el que fem a casa nostra. Llavors, per a començar, és una recepta clàssica. Llavors, cal dir que jo ho he vist a casa meva des de que el primer record i l'any passat va ser la primera vegada que feia una recepta en això. Vaig fer una recepta, sí, perquè clar, quan vas a l'àvia te diu, no, per a fer el coc amb mel, molt fàcil. Sí, sí. Diu, una part d'oli. Te diu, de la mateixa part d'oli, la meitat mistada i la meitat anís. I llavors quan li dius, iaia, i farina què? Diu, farina, la quèntria. Sí, exacte. La quèntria? Un grapat. Clar, llavors, nosaltres per a cuina, que estem acostumats a receptar-ho tot, a tindre-ho tot molt quadrat, escandallat, i tot això, clar, fer una recepta així, quan vaig anar a David i li vaig contar, clar, se pixava de riure. Clar, perquè nosaltres estem acostumats a receptar-ho tot, a fer-ho tot, llavors l'any passat vam fer la recepta més o menys, per a tindre-la ja, per a nosaltres poder fer aquesta recepta a tothom, saps? Ara es diria que s'ha de reinterpretar. Claro. S'hi han de posar les dosis perquè sempre surt igual. Perquè a l'àvia ja li sortia sempre igual. Però ara el repte és que a vosaltres també us surti sempre igual. La qüestió és que nosaltres la puguem fer i la puguem treballar. L'acabes tu? Sí. I porta molt que la farem aquí. Llavors, el coc amb mel té 2 masses en aquest cas. Aquesta primera massa que porta l'anís, la mistela, l'oli i una miqueta de farina. Falta una mica d'oli, pot ser? Sí.
I la segona part, que li diem la molla. La molla és el que ficarem a l'interior perquè cogui. En aquest cas, la molla és molt simple. És farina, oli a tornar-hi, d'oliva, i, en aquest cas, ametlla. Una miqueta d'ametlla. Llavors, el que fem és mesclar aquesta segona massa, que és la que ficarem per damunt. Si t'hi fixes, aquesta recepta del coc amb mel no porta mel. La mel la ficarem de cara al final. Evitem els sucres de la mel, ficar-los en calent o deixar-los el mínim possible a més de 60 graus, perquè això fa que la mel perdi propietats i cosa que no ens interessa. Ja veig que has agafat la recepta tradicional de l'àvia amb la tecnologia d'última generació, que són les mans d'en David, que així és com es feia, no? Perquè això és la tecnologia de primera generació. Jo el record més gran que tinc a casa és estar a casa, al llit ja, per anar a dormir, a les 10 de la nit i arribar l'àvia, la tieta, la padrina, tots a casa a fer cocs amb mel. A fer cocs amb mel per a vendre el dia següent o per a vendre aquella setmana a la botiga. De fet, a dia d'avui encara se'n fan i encara en fem al restaurant. Sí, al restaurant no fem, però a la botiga de Melmúria, al centre d'interpretació que tenim, se'n fan i se'n venen. I és una recepta clàssica del nostre poble i que, com te dic, cada algú la fa un pèl diferent o menys. Segur. Llavors, se tracta d'això. Estirem una miqueta més amunt. Estirarem aquesta massa de base i li ficarem per damunt la molla. Tenim la massa estirada i el que farem és la molla, que queda una miqueta més líquida, la fiquem a l'interior. A més, aquests productes de territori és usar tot el que tens a l'abast. Sí. Perquè al final és farina, oli, fruits secs... O sigui, que és com fer els mostachons, els cocs... Sí, són masses més clàssiques que s'han utilitzat sempre aquí. Crec que, si no m'equivoco, aquesta és la mateixa massa que es fan els pastissets o molt pareixuda. Són masses que no es fan malbé, que porten molt d'oli. Són masses quebrades, que diem. Que no té res a veure les masses fermentades. I al final són les masses més tradicionals que s'han fet tota la vida a casa nostra. Llavors, això, a la molla que tenim aquí i la base, el que farem és ficar-ho al forn. El forn bastant fort, normalment a uns 220 graus. I el ficarem... Pugem una miqueta de temperatura? Sí, ja li puc. No et preocupes. I el ficarem uns 10 minuts i controlarem a veure com va. Mentre avancem amb el coc amb mel, que quan acabi la cocció el que farem és agafar i ficar-li la mel. Ara us explicarem com ho fem. Preparem la segona recepta. En aquest cas, anem a una recepta de fruita. Nosaltres tenim un altre restaurant aquí mateix, més a prop, a Falset, el restaurant Brix. I és un restaurant on treballem més el producte, on ens agrada més jugar a la carta, on el client pot triar el que menja i passar-se-ho bé. I, a més, disfrutar del Priorat i dels seus vins. Al final vam anar un dia allà baix a casa de ma mare i... mirar, no? Sí, anàvem els dos i dic, mama, ves ficant. Bueno, doncs jo crec que ja està bé. Dic, home, no creus, o està bé o no està bé? Ai, no sé, dis-m'ho tu. Dic, home, has fet tu la recepta de la vida? No, jo estic venint a pesar-te-ho tot per a fer una recepta pel restaurant. Perquè al final es tracta d'això, no?, de poder sistematitzar-ho perquè sigui més fàcil. Bueno, va, seguim. En aquest cas... Fruita, sí. Fruita. En aquest cas fem un postre de fruita per temporada, que ens agrada treballar-lo una mica. I en aquest cas utilitzem el préssec. Ara estan boníssims. El que farem és agafar el préssec, el pelem i després el que farem és coure al forn. Li farem una petita cocció per a que estigui cuit i el puguem utilitzar per a fer un postre. Llavors el que fem és pelar el préssec
Si recordeu, l'any passat ja vam canviar, abans fèiem el gastrodols a la tardor, l'any passat el vàrem canviar ara aquesta època, primavera-estiu, el que passa que ja no sabem si és primavera o estiu, perquè amb la calor que fa podria ser perfectament el dia 15 d'agost, que després potser farà fresca, això no ho podem preveure, i un dels fils conductors és la fruita, fruita del territori, fruita fresca. Estan mirant com ara desmuntes el préssec, eh? Sí. Està bé, eh? També tecnologia punta. Bueno, són maneres... treballar amb les mans, que és el que hem de fer els cuiners també, Llavors, agafem i traig només el que és el cor, el pelem i traiem el cor, a veure si me'n surto. Vale. I el que farem és coure el forn. En què ho courem el forn? En aquest cas, li fiquem... Així una cullera? Vale, aquí tenim. Vale. Li fiquem una miqueta de sucre muscovado, vale? És un sucre que és menys refinat, té més sabors, trobem una miqueta de regalèsia, una miqueta més de sabor i és bastant interessant i és la clau per a la salsa que farem després. Li fiquem també una miqueta de pols de vainilla, extracte de vainilla, un punt de sal, que ni que sigui un postre i sigui dolç, la sal és un potenciador de sabor amb salat i amb dolç també, llavors és interessant ficar-li una miqueta, un punt de llima, de suc de llima, i l'acabem incorporant una mica de mantega. Ficar una miqueta més de suc de llima. És curiós, perquè molts postres, encara que potser les receptes originals no se'n parla, la sal i a vegades el pebre verd o pebre rosa, hi donen un sabor i un toc molt interessant, Sí, és això, normalment els postres nosaltres, un tant per cent molt petit, evidentment, però un puntet de sal sempre li va bé, potencia sabor i és molt interessant. Llavors, el préssec el fiquem al forn i el cuinem. L'anem cuinant uns 30 minutets, poquet a poquet, i l'anem banyant amb el suquet que ens quedi. I el resultat final, ens trobem... Això ja ha passat a... A veure... Aquí, ara s'acosta la càmera. El resultat final és, tenim el mig préssec ja cuit, que l'utilitzarem per al postre. Queda una mica també com una poma cuita, no? Així, que ha empapat tot el producte. Ens agrada que quedi així ben cuitet, que sigui com una pansa de fora. I el suquet, el que hem fet és recuperar-lo. L'hem recuperat i al reduir una mica la llima amb el sucre i la mantega, el que fem és al triturar, queda lligat, queda com una salsa. Llavors és la base del nostre plat. És una salsa molt xula, perquè té molta acidesa, té el puntet de sucre i el sucre muscovado és molt guai, perquè te dona un puntet de regalèsia, de caramelo, superxulo. I el que farem és simplement, una vegada cuit, ben fresquet, li fiquem una miqueta d'aquesta salsa per damunt i ja. Ja està. No ho toquem més. Sí, al restaurant és veritat que de vegades li fiquem una miqueta de gelat de mascarpone, per donar-li una miqueta més d'untositat. Molt bé. Llavors, en aquest cas no és gelat perquè se'ns fondria, però ja fa l'efecte del gelat. Gelat de mascarpone amb molta grassa per donar-li una miqueta d'untositat i la part àcida també de la salsa ens ajuda a equilibrar això. Molt bé, doncs ja en tenim un, que és aquest préssec. Una altra manera diferent de menjar. Una de les coses que vam dir l'any passat, precisament, era que amb aquest fil conductor de la fruita és també provocar que tant la gent jove com la gent gran, si no teniu problemes de sucre, mengi fruita. I és una altra manera de presentar-la. Sí, al final tendim als restaurants a voler fer... Sí, no els hi donaràs un tros de meló. Llavors, unes freses talladetes amb un puntet de vinagre i sucre i un puntet de sal, ja canvia una miqueta el postre, amb un gelat de nata. Les cireres també nosaltres les semicuinem amb un puntet de vinagre també i l'acompanyem d'un bon gelat en temporada. Se pot jugar molt bé amb la fruita als restaurants sense camuflar la massa i respectant el producte, que és el més important ara mateix. Molt bé. Vols seguir amb el rusc? Sí. Ok. Hem vist la versió tradicional de què es pot fer la mel, que s'està coent i l'intentarem acabar perquè quedi bé.
I ara veurem la nostra versió més innovadora, diguem-li així, de treballar amb la mel o amb els productes d'una caixa d'abelles. Nosaltres li diem el rusc, perquè contemplem al màxim tots els ingredients que fan les abelles, no tots els fiquem al postre, perquè la cera d'abella és molt complicada de treballar, però estamos en ello per a crear algo xulo. Però sí que fem un postre amb gelea real, polen, mel i pròpolis, que són 4 dels 6-7 ingredients que fan les abelles. Llavors, el que fem és, a la base, amb un molde que s'hi molt a un rusc, el que fem és ficar-li una panacota que fem amb llet fresca d'ovella infusionada amb una miqueta de Maria Lluïsa, per donar-li un puntet més fresquet. Sí. El molde en si, ja el tenim aquí, veieu? Això ho ficaríem al congelador i no hi ha de congelat, el traiem del molde i el fiquem dins del pot. Llavors, per a seguir amb la imatge del que diem, de les abelles, el que nosaltres vam fer fa ja igual 6 o 7 anys, no, i més. Crec que des que vam obrir el restaurant vam fer un molde en un quadre de plàstic de la família, vam fer un contramolde, que és això, per a després poder ficar aquí una massa de teja, de pasta cigarrillo, per a poder fer que s'assimilia molt a les sales d'abelles. Això seria el negatiu, no? Seria això és el negatiu perquè quedi després... Aquí li fiquem la massa de la teja, pasta cigarrillo. En aquest cas sí que li fiquem... La pasta de cigarrillo és tant per tant de sucre, farina, clara d'ou i mantega. En aquest cas nosaltres li fiquem el doble de clara d'ou i... Sí? Li fiquem el doble de clara d'ou i mantega perquè la massa sigui més líquida, més que res perquè entri bé dins el molde, perquè és un molde que és bastant espès, bastant de volum, llavors busquem que vagi a baix de tot del molde. I també, ja aprofitant, el que hem fet ara en aquesta és canviar-ho, la farina a maicena, per a la gent sense gluten també, o sigui, ho podríem fer també, en aquest cas, sense gluten, que és el que estem treballant. Sí, és veritat. En aquest cas, els errors que fan que al restaurant estiguem tots contents és que un dia no havia farina, se va ficar maicena i resulta que el molde surt perfecte, surt bé, i a part ja podem abastir a la gent que no menja gluten, o sigui que per nosaltres és perfecte. Tindrem un parell de postres o de versions durant aquest gastrodolç amb farina d'arròs, precisament també pensant en la gent que té problemes de celíac, o bé, a vegades, fins i tot per una manera diferent de presentar i de preparar-ho, no? Sí, al final, avui per avui, cada dia més hi ha més al·lèrgies, més intoleràncies, i el que nosaltres intentem fer és adaptar tota la cuina ja a que sigui més fàcil, evidentment, en tot no es pot fer, però amb el que es pugui adaptar per a que no hi hagi marge d'error nostre des de cuina, millor. Al final hem de buscar efectivitat al restaurant, que surti el més ràpid possible, el millor possible i que el client surti content. Llavors, tot això ens ajuda molt. A la base, tenim aquí la panacota. El que li fica David és una miqueta de gelea real. La gelea real és un dels ingredients que fan les abelles obreres, a les glàndules salivals, fan el que és la gelea real i és un aliment que alimenta a la reina durant els seus 3-4 anys de vida respecte a una abella obrera que només ne menja 2 o 3 dies, els primers dies de vida, i aquesta només viu 30 dies. Són peculiaritats d'aquest món de les abelles que és molt bonic. Li fiquem també una miqueta de mel, en aquest cas una mel d'alta muntanya. Busquem una mel una mica més potenta, ni que sempre parlem de que les mels més clares serveixen més per a postres més suaus i les mels fosques per a coses més dures. Bueno, no estic 100% d'acord, perquè per a mi té més importància aquí una alta muntanya que tingui presència que una mel de romaní com la tenim aquí, que serà més suau. En aquest cas, a mi m'interessa més això. En un altre cas, igual no.
Llavors, si la gent a casa, que jugui, que ho provi, perquè mels fosques també funcionen bé. L'avantatge és que hi ha tot un reguitzell de tipus de mel, depenent d'allà, perquè en el cas vostre feu transhumància del rus, per tant, tens mel de diferents plantes o diferents boscos, i això, tant si és de taronger com si és de bruc o si és d'un altre lloc, li dona aquesta intensitat. I contrarrestes els gustos que vas jugant. Aquí, en aquest cas, tenim la llet d'ovella, que cremem una miqueta a l'hora de fer la nata, i aleshores també ajuda a aquesta dolçor. És molt diferent de romaní, com parla amb la d'alta muntanya. Molt bé. Bueno, seguim. En aquest cas, li fiquem polen d'abella. En aquest cas, aquest any és polen fresc d'abella fet per nosaltres, produït per nosaltres, i el venem. I l'únic que sí, que és bastant delicat i al ser fresc el guardem al congelador, perquè si no se'ns faria malbé massa ràpid, però sí que té un punt encara més dolç, un punt més de mel, és super suau i super elegant i està super xulo. Damunt li fiquem en aquest cas un gelat que fem amb llet fresca, un gelat que només busquem que tingui un puntet de quasi acremat, com si fos una quallada típica si heu anat a Astúries, que la fan així agarrada una miqueta. Busquem aquest puntet de socarrat amb aquesta llet i per damunt l'acabem amb aquestes ales. Com quan se t'enganxa una mica, no? Que li fiquem, sí. Sí, però en aquest cas ho fem expressament, eh? Sí, bueno, expressament, però com que tothom té present, el dia que se t'ha enganxat la llet tothom té present aquesta olor, o aquest sabor, no? Llavors l'acabem amb mel, li fiquem les seves ales, llavors nosaltres el que fem és presentar-ho, en aquest cas, amb la caixa de mel d'Armúria, que és la nostra gamma de luxe, la presentem tancant al client, li expliquem què és un RUSC per nosaltres. El RUSC és un ecosistema organitzat on quan tothom treballa com toca fa que tot funciona com té de funcionar. Llavors nosaltres agafem aquesta idea per dir el nostre equip, el restaurant, som un RUSC i això fa que tot funciona millor. Llavors el que farem és l'obrirem davant del client, explicarem tot el que porta, els 3 ingredients que hem parlat i el quart, que és el pròpolis. En aquest cas, el fiquem una miqueta amb spray per a ficar el quart ingredient, en aquest cas, del nostre postre. Un postre molt suau, on trobem les 4 coses de la mel sempre i on el que és la panacota i el gelat són molt suaus. No volem camuflar res del que ens aporten les abelles en aquest cas. Un espectacle, un aplaudiment, no?, aquest postre. A més, esclar, per lo que han explicat, sort que és una porció, diguéssim, no diré ni petita ni gran, però molt prudent, perquè amb tot el que porta, amb el pol·len, la jalea real, la mel i tot, això és més potent que una barra energètica. Sí, però... Aquí tens tot el que qualsevol metge bo et recepta perquè tinguis la teva pròpia energia. Hi ha molt producte de la mel, però és un postre suau, no és un postre molt fort, tampoc. D'aportació, no parlo de sabor, d'aportació. No, d'aportació és boníssim. Clar, d'aportació. Per la salut és boníssim, això. Jalea real, el pol·len, la mel i tot això et dona... El més normal és que això sigui millor que un cafè. Que et fiqui més energia que un cafè, segur. Llavors, són porcions també petites perquè estem parlant del restaurant, tenim 14 capítols dins del menú llarg del restaurant, llavors hem d'acabar amb alguna fresquet i que sigui fàcil i ràpid, que si no la gent acaba molt farta del restaurant. Anem a mirar com està el coc. A veure... Aviam si ha pujat. Vale, no, ens falta una miqueta. Li falta una mica, sí. Està anant bé? La pujarem. Puja una miqueta, si de cas, però bueno, no et preocupes. Vale, doncs mentre se'ns acaba el coc, que vull acabar-lo amb mel i tot, i després ho provareu, no us preocupeu, vale? La part més xula del coc és la que ve ara, quan li fiquem la mel damunt i el coc mateix s'impregna d'aquesta mel. Llavors, mentrestant, el que farem és fer l'últim postre. En aquest cas, nosaltres estem al Priorat. Llavors, allà tenim vinya, allà tenim tot el que és animal de muntanya de caça, cabiol, senglar, i tenim avellanes.
Antigament, el Priorat, als anys 80, la despoblació que va haver va ser bàsicament perquè el raïm era tan barat que ni el pagaven. Llavors la gent tirava el raïm perquè no servia. L'únic que es podia viure en aquell moment era de la ramaderia o del fruit sec, en aquest cas l'avellana, que és el que va mantenir una miqueta del Priorat. Llavors nosaltres el que hem fet és un petit homenatge a aquesta avellana. David, nos expliques tu ràpidament? Ens faltarà que ens la porti, però bueno. Mentrestant vaig fent, en aquest cas hem fet una infusió amb la llet i una praliner d'avellana, hem caramelitzat aquesta pròpia avellana que estava parlant en Rafael, que treballem de la zona, l'hem caramelitzat i aleshores l'hem triturat, fet com una praliner i aleshores la infusionem amb la pròpia llet per donar-li aquest torrat també i acabem fent com una panacota, en aquest cas, com una mousse. El que faríem és acabar posant aquesta mousse dins d'aquests moldes, únicament faríem la semiesfera, aleshores ompliríem tot el molde, posaríem, en aquest cas, una miqueta, avella caramelitzada, que aquí no la tinc, però farem el cas. En aquesta pròpia avellana caramelitzada li posaríem tot just una perleta al centre, ompliríem tots els moldes i aleshores nosaltres mateixos ho posaríem tapant i ho portaríem al congelador. Un pic ho congelem, acabaríem sortint una cosa com aquesta. Ens sortiria l'esfera i nosaltres, bàsicament, el que faríem és un puntet en el que nosaltres l'acabaríem donant la forma per acabar congelant aquesta pròpia forma de l'avellana. Ja ve la càmera cap a tu. Aquí tenim. Sí, exacte. Aleshores, a partir d'aquí, quan la tenim congelada, el que hem fet és portar una miqueta de xocolata amb llet, amb una miqueta de cacao, per mantenir dins de la pròpia avellana. L'hem escalfat i aleshores el que farem és banyar aquesta pròpia avellana. Simplement punxarem una miqueta per aguantar-la aquesta avellana. Hem fet el mateix amb el xocolata blanc, amb el mateix percentatge. Posaríem un 70% de xocolata blanc i un 30% més o menys de manteca de cacau. I aleshores això acabarem per donar-li aquesta formeta a la pròpia avellana. Acabaríem banyant. A veure si ens surt bé aquí. I aquí el tindríem. Al d'estar totalment congelada, quan ho fem al restaurant està totalment congelada, aleshores es congela ràpidament aquest xocolata, es queda ferma i aleshores després acabaríem fent l'altra punta. Aquí ho tenim una mica en temperatura, una mica més ambient, però acabaria quedant una mica aquí, en aquest aspecte, esta avellana, donant-li aquesta forma. Com continuaríem? Aquí he portat el plat ja, el que hem fet a banda és un consomé de la pròpia avellana. Què hem fet? L'hem torrat, perquè al final l'avellana quan la treballem en cru o torrada, al final canvies les seves propietats organolèptiques i aleshores ens dona diferents matisos. Ens ve Rafael amb el coc. Sí, donem un segon, que el moment és ara. El coc de mel. El coc de mel. El coc tornem al principi. El tenim quasi acabat i el que fem és anem a incorporar la mel per damunt. Evidentment, saps quanta mel fiquem? La que digui l'àvia, no? La que entri. Llavors el que fem és mullar bé per tot arreu. La que hi càpiga, no? Sí. Llavors això anirà agafant una miqueta i s'anirà impregnant de lo que és la mel, no? I he de dir que més val de més que de menys, acaba quedant molt més bo en aquest aspecte. Llavors, el que acabem fent ara és l'hem ficat damunt i la ficarem al forn a tornar-hi. Ara bé, vigilant-la bé, necessitem que calenti lleugerament, no massa, perquè si no es perdrem totes les propietats i ens interessa que només caiga dins de la massa, que empapi i ja. Molt bé. I estos. Seguís, disculpa. Perquè al final el que no volem, agafant el fil, és que perdi aquesta propietat la mel, que al final el que costa fer-la i el que costa que l'obtenim nosaltres, que al final li traiem a les abelles aquesta feina, que no la perdem calentant-la de més al forn. Seguíem amb l'avellana, el que hem fet és aquesta avellana, ja veieu, ara ja s'ha quedat gelificada, ara el que estava explicant és que amb l'avellana, quan la torrem, com deia, canviava aquestes propietats organolèptiques. Al torrar-la el que hem fet és un consomé, l'hem posat una miqueta de vi, l'hem cuinat a alta pressió i aleshores acaba quedant un consomé de la pròpia avellana, o sigui, ens acaba quedant del vi ranci, amb el propi gust de l'avellana al torrat, aleshores nosaltres acabaríem amb una pròpia mousse de la pròpia avellana, una teja que seguiria simulant el Rafael, com deia, amb la teja anterior, però en aquest cas l'hem fet amb una fulla de l'avellaner, per donar-li aquest
aquesta essència a tota l'avellana, que diguéssim vindria des de l'arbre. L'acabaríem amb una miqueta de cítric, en aquest cas una miqueta de pell de llima, que sempre ens ajudaria, i simplement al restaurant sortiríem a sala i ja l'acabaríem per napar amb aquest consomé d'avellana. Carai. És un postre molt xulo perquè, primerament, el que parlem, al·lèrgies, no porta gluten. Hem tret el gluten dels postres al màxim possible perquè és un dels problemes principals que ens trobem al restaurant. Un gelat que fem avellanes que fumem prèviament. El consomé el fem amb unes avellanes que torrem al màxim fins quasi al punt de cremat, i després el fiquem en una pressió per a coure, en aquest cas amb vi ranci, que crec que és el clec del plat, que és el que fa que tot tingui un sentit. Els sucres, el més baixos possibles sempre. Últimament i cada vegada més, grasses el menys possible, sucres el menys possible, perquè sigui més amable en boca al final. La cuina, jo crec, la pasteleria va pagar aquí, va pagar que cada dia sigui més fresc, que puguis menjar però que no acabes embafat. Exacte. Que per mi és bastant important. És quan estàs fent un menú llarg o amb bastants plats, el que no vols és acabar amb alguna pesat, quan ja portes 2 o 3 hores menjant, acabar amb alguna pesat que no t'ajudi a acabar i vols acabar amb aquest bon record que t'acabi el restaurant. I a més en casos com a casa vostra, que ara no sé quantes seqüències són al menú, però sempre 13-14 capítols. Quants? 13-14 capítols. 30. No, 13. 13-14 capítols. No són 13, plats, no 14 considerem plats. capítols. Deixa'm un moment, disculpa. El coc ja tenim fora. Si veieu ja ha xupat. El que farem és deixar-li una miqueta més de marge i ficar-li una miqueta més de mel a l'acabar. Deixarem que agafi un pèl més. Això és molt llaminer, I, seguidament, el que fem és deixar-ho reposar fora i després, mínim, un dia de repòs, que se senti bé la mel, que agafi i impregni bé, que s'emborratxa, com toquia, i llavors ja després sí que el podem menjar. Perfecte. Vale? Perfecte. Fàcil. A més, l'he fet amb les llaunes que han fet tota la vida a casa meva, perquè diràs que no, però aquestes llaunes van molt millor perquè com que és tan fi, cou molt millor de baix. Que les bandejes que tenim nosaltres de cuina són més dobles i costa més. I aquestes masses que no tenim tan controlades, perquè no és un costum fer masses quebrades al restaurant, mos va millor en este molde. I segur que qualsevol canvi va en detriment del gust original i de la recepta de l'àvia, perquè si ja heu fet proves que segurament que n'heu fet, mai surt igual, no? Aquesta és l'èxit i també una mica el que queda de patrimoni cultural de les àvies, mares i avis i pares que hem de mirar de recuperar i respectar. Un aplaudiment ben fort, no?, perquè aquesta exhibició, aquesta arrencada, mira, fem una passada. Aquí tenim un acabat. Fem una passada de càmera que es vegi una mica tot aquest parament fantàstic de la part més tradicional, que és aquest coc que en digueu aquí, no? Coc amb mel, amb el postre fet amb la fruita de temporada, que és préssecs, fantàstics, que ara és el moment, els fruits secs i l'avellana i el rusc, que evidentment tots aquests són postres no només molt bons, sinó molt sants i saludables, com ens deien. I us recomano, sempre que tingueu oportunitat, no només anar a visitar, anar a Cornudella de Montsant, en el Rafael, el David i aquest equipàs que tenen, que és com un rusc, no sé qui és la reina, no m'hi fico, aquí jo ja no hi entro, però en tot cas sí que és una experiència important arribar al poble, fer un bon àpat i després visitar tot el que és aquest espai de Mel Múria, en què hi ha un centre d'interpretació, hi ha els productes, els subproductes, tot el que es pot treure de les abelles i una mica d'història del que és la família i l'apicultura, que és molt interessant, i aquesta part també de la transhumància. Em sembla que seria un pack complet per un dia de fer territori, experiència i bona gastronomia. Doncs moltíssimes gràcies, Rafael Múria i David Corchero, del restaurant Quatre Molins de Cornudella de Montsant. Una arrencada fantàstica, mira, i un record que us podeu portar encara de la... Exacte, de la ruta de la Sega, en aquest cas en forma d'arròs i municipis, i d'arròs del Montsià, que com us deia, a més, en algunes sessions tindrem l'oportunitat de fer coses de cares al vostre proper immediat amb farina d'arròs. Molt bé. Gràcies. Rafael Múria i David Corchero, des de Cornudella de Montsant. Gràcies.
amb aquesta sessió espectacular. Un moment. Rafael, els estem passant ara aquesta coca de mel, recepta de l'àvia. No sé si vosaltres en feu a casa vostra, però aquí teniu la versió, diguéssim, més emblemàtica i tradicional que s'ha recuperat de la família del Rafael Múria. Diuen que com més sucre més dolç, no? Doncs nosaltres diem que com més mel, més dolç. Com més mel, més dolç. Gràcies a tothom. Fem una petita pausa i preparem la següent sessió. Que aprofiti.